La Muixeranga de València ha organitzat per 7è any consecutiu la trobada de torres humanes dins de les festes populars del barri de Sant Marcel·lí. Les activitats comencen amb una cercavila de gegants pels carrers acompanyats per la música dels tabalets i les dolçaines. La trobada pretén mostrar les diferents tradicions sobre les torres humanes. Enguany, amb les Muixerangues d'Alacant i de València i la colla castellera dels xiquets d'Alcover de Tarragona. Les muixerangues eren habituals a tot el regne de València, però anaren desapareguent i sols han perdurat la mojiganga de Titaigües, que se celebra cada 7 anys, i la d'Algemesí dins de les danses processionals declarades Patrimoni de la Humanitat. Aquestes danses s'estengueren al sud de Catalunya, on les anomenaven Ball de Valencians, els actuals castells. En hores d'ara, la tradició s'està recuperant en moltes comarques valencianes, un espectacle que no deixa indiferent a ningú. Tenim constància en el segle XVIII que es feien ball de valencians, muixerangues, a la ciutat de València. Aleshores, el que hem intentat és recuperar aquesta tradició valenciana. Nosaltres és que tenim un problema respecte, per exemple, als castellers catalans. És que a nosaltres ens han faltat moltes hores de tele, moltes hores de ràdio i moltes revistes que parlin de nosaltres. Allí se les ha donat moltíssima canxa i, clar, allí són milers i aquí ens ha faltat això. Però la gent a poquet va conèixer el món de la muixeranga i la gent s'apunta, a la gent li agrada.